Investiguen a Xàtiva la mort d'un home. L'han trobat sense vida dins del seu cotxe en un camí entre horts. Té uns 35 anys i ara tracten d'aclarir les causes de la mort i la identitat de la víctima. És el moment en què trauen el cadàver del cotxe. Fonts de la investigació diuen que és un home d'uns 35 anys. El cotxe estava aparentment en bon estat entre tarongers en terme de Xàtiva. A les 9 del matí he vingut a Vallès i no ha vist res raro. I quan ha tornat a les 12 n'hi havia molta Policia Nacional, molta Guàrdia Civil i n'hi havia una zona acordonada. L'han trobat este matí. Ara analitzen si té signes de violència per saber les causes de la mort. En este mateix punt s'ha trobat el vehicle, moltes incògnites hi ha sobre esta macabra troballa. Fonts de la investigació diuen que la Guàrdia Civil ja ha pres declaració a algunes persones que podrien haver parlat pel mòbil amb este home moments abans de que el trobaren així, sense vida. Així és un poble molt tranquil, que jo sàpia, no passa mai res, de res. M'assusta, claro, perquè si l'han trobat mort o és que li han pegat una cosa, perquè moltes vegades, avui, com hi ha tanta cosa... S'investiga la procedència i la identitat de l'home mort.